formació inicial i la professionalització docent de qualitat. De les dues de vídeo, una no la podrem veure perquè el tallafoc de la universitat bloqueja el YouTube, per tant, no sembla. L'altra sí que no té problema. Si vos sembla començar amb Núria Larroya, sí, comences tu, faim les dues presencials i llavors es veiem la de vídeo, si vos sembla. Hem de posar això ara. Doncs, bona tarda, moltes gràcies a totes i a tots. Gràcies, Miquel. Em controles el temps, vagi per la meitat m'ho dius, que potser m'allargo, però no vull allargar marcar. Doncs comencem amb la primera. Parlarem del compromís ètic del professorat des del punt de vista dels moviments de renovació pedagògica. Ja fa anys que aquest document és un document que va iniciar-se el 2009 i el que hem dit és de fer aquesta trajectòria d'aquest document perquè és un document viu. La trajectòria del 2009 fins al 2022, que és 13 anys. Primer el que farem serà com 4 parts, presentar-nos qui som, els moviments, per qui no us capigueu, després una primera part dels inicis d'aquest compromís ètic, una segona part serà el més recent i el més actual que hem anat fent, i després els reptes. Qui som nosaltres? No som més que, o molt que, mestres, motivats, il·lusionats, però que amb la nostra pràctica del dia a dia tenim aquesta part de crítica constructiva de veure com està funcionant el sistema. Som un grup d'associacions i agrupacions de docents de tot el territori de Catalunya, som més d'una 25ena, i a més amb aquesta mirada de l'educació entesa amb lletres grans que diem a vegades, aquesta educació que entren altres entitats, amb una mirada àmplia i que no només és dins de l'estament escolar, sinó escoltes, entitats del lleure, etc. Què treballem? Com ho treballem nosaltres? Doncs la xarxa. Aquí ja s'ha dit en moltes ponències anteriors aquesta importància de les xarxes. No ho entenem d'una altra manera. Per això som del territori. És el fet des que estem enxarxats des del MIE de Lleida, a l'MRP de Girona, al Casal del Mestre de Santa Coloma de Gramenet, al Garraf. És a dir, aquesta xarxa fa que ens motivi i sapiguem les coses que passen al territori. Crec que aquesta és una de les coses bones dels moviments, d'aquesta part de coneixença de la xarxa. Ho treballem, anem quedant, i una de les característiques també és les escoles d'estiu, que és aquesta formació feta des del territori i amb els interessos també del territori que veiem amb mancances o allò que necessitem perquè hi hagi més qualitat. Aquesta primera part us he de dir que no la vaig viure, és a dir, aquest 2009 ens remetem i en la comunicació ho passem en uns de les coordinadores dels moviments de renovació pedagògica. La federació és totes aquestes associacions no poden anar a segons quin lloc, són mestres. Llavors, el que fa la federació es va federar per tal que s'alliberessin uns quants mestres i fessin aquesta funció de vincle, aquesta funció de coneixença amb altres entitats per enfortir-ho. Llavors, hi ha hagut diversos equips de coordinador dels moviments i un dels equips de coordinador dels moviments, que va ser el Raül Manzano, la Mia Balcells i la Fanny Major, és d'on està basada aquesta primera part on ens expliquen aquesta trajectòria del compromís ètic del professorat. Va ser arrel d'una junta, d'una assemblea que es va fer a Ripoll, crec que sí, a Ripoll, que en aquella junta es deia la necessitat de reflexionar
sobre l'ètica del professorat. I per què? En aquell moment, en aquell 2009, hi va haver-hi molts canvis generacionals i llavors veien que aquest canvi generacional necessitava el fet de tu com a mestre com et compromets, tu com a docent com et compromets. Llavors aquest canvi generacional va fer que aquesta necessitat i el que vam proposar amb una metodologia seriosa, perquè una de les coses que fem també és interpel·lar a la universitat, perquè nosaltres estem a la pràctica, però la pràctica i la reflexió, com estudiar-ho, és amb la universitat ens ha d'ajudar. Aquesta pràctica reflexiva, que es van fer grups de discussió i van intervenir no només els docents, sinó tots aquells agents educatius que intervenen en la nostra pràctica. Llavors, la primera era dir-li el codi ètic del professorat, però es va canviar a la paraula compromís. Per què compromís? Doncs perquè no està en un còdic tan tancat, que sembla que sigui molt tancat, sinó aquella part que nosaltres com a docents ens hem de comprometre. Aquesta discussió va ser en aquests espais compartits, amb les xarxes dels MRPs, aquesta comunitat educativa, i va sorgir el 28 de maig del 2011, va sortir a la llum aquest compromís ètic. Potser ja el coneixeu, són 6 parts, 6 estaments dintre del compromís. El primer està posat perquè és el primer, és a dir, l'infant. D'on partim? Dels drets dels infants. No cal anar molt lluny, em remeto a la pandèmia, que es van vulnerar els drets dels infants en el moment en què ningú va pensar en ells quan els vam tancar a les aules als infants i als joves. I una de les coses que va fer que tenia aquest compromís és el fet que treballem per ells perquè hi hagi aquesta mirada des del punt de vista de l'infant. Com salvaguardar-los i com intentar per tots els mitjans que tingui aquest èxit educatiu. Clar, els infants tenen una altra, que és la família. També és treballar conjuntament amb la família, agafar aquesta confiança que hem anat escoltant durant les ponències d'aquest matí d'ahir, agafar aquesta confiança. Va ser molt xocant, i és així, i és una realitat no només de Lleida, sinó d'altres pobles. No sé, la metròpoli, vinc d'una ciutat on també hi ha molt alta segregació, d'aquesta que diem que la tribu educa. I ahir ens deien a l'Ajuntament de Lleida, la Laura Marín i el Jaume Mor, que la tribu no educa. No educa en el moment en què no ens posem d'acord i no veiem les necessitats d'uns i dels altres. Però nosaltres entenem així, que aquesta tribu educa i veiem perquè així pugui ser. Altres coses que hi hagi aquestes dificultats que havia dit, però les hem d'anar solventant entre tots i totes. La part de confiança, torno a dir-ho, jo quan iniciem, soc mestra d'infantil i quan inicio aquests nouvinguts de P3, dic benvinguts a aquests anys, aquests 9 anys de l'escola, perquè vegin que estaran una trajectòria de la seva vida. Un altre, el compromís amb el centre educatiu, és a dir, infant, família i el centre educatiu. Per què el centre educatiu? El centre educatiu és el valor del projecte educatiu. El projecte educatiu és un esforç elaborat i desenvolupat per tots i totes i avaluat, que aquesta part a vegades ens falla, democràticament. I vull fer incís de la paraula democràcia perquè són uns dels valors que comencen i que s'experimenten dins de l'escola. Al ser tots iguals hem de decidir i consensuar, i això crec que és un valor que a l'escola és molt important. Aquí el projecte educatiu, el nostre compromís com a mestres és coordinar, treballar en equip, treballar en xarxa, i no només entre els docents que estem a l'escola, sinó amb tots aquells professionals que intervenen a dins de l'escola. Sempre diem, la primera persona que veuen quan entren a l'escola els nens i nenes i els obre la porta, qui és? Els docents? No. És aquell o aquella conserge que els obre amb un somriure, o no, aquesta primera relació és amb ells. I després altres professionals que els docents no hi arribem, lògicament, estan tots
els d'Educació Social els dies que benvinguts i benvingudes han sigut una de les coses positives després de la pandèmia és que els hem pogut tenir dins de les aules que ja feia molts anys que els reclamàvem. Aquest teixit educatiu, aquest ecosistema, és aquest projecte educatiu de centre, però sense oblidar mai les famílies i el principal, que és els nostres infants. Llavors, tenim projecte educatiu de centre, però aquest projecte educatiu de centre ha de tenir aquest compromís també amb l'entorn. Jo no puc fer, no podem fer els docents un projecte educatiu de centre sense tenir en compte tot allò que ens envolta. I llavors, en unes jornades dèiem que hi havia el PEC al quadrat, és a dir, projecte educatiu de centre i el projecte educatiu de ciutat. És a dir, la ciutat també educa, sabem, ara fa uns dies hem passat les ciutats educadores, doncs veiem tots aquests processos i aquesta capacitat de transformar. Ho vèiem ahir en una escola allà a Euskadi, que hi ha una escola que transformava o es transformava socialment també amb l'entorn. Per això la importància d'aquesta transformació col·lectiva. No és només una transformació d'escola, sinó una transformació també amb l'entorn. Sempre diem, no oblidem que els docents som un servei públic. L'educació pública. L'educació és un bé comú. Llavors, volem treballar cap a l'equitat i cap a l'èxit educatiu. Tothom ha de tenir les mateixes oportunitats. Llavors, com ho fem? Doncs també fer arribar a les autoritats pertinents, a les autoritats educatives, que coneixin la realitat. És a dir, trucar-los a la porta i dir, aquí està passant això. Ja ho vam advertir, per exemple, amb les segregacions, la segregació escolar, que després va haver-hi lleis, etc. Però és aquesta, us ho he dit abans, com aquest grup de docents i de mestres, que aquesta crítica, farem aquesta crítica, però crítica constructiva, no destructiva, perquè no té sentit això, si ho fem d'aquesta manera. Hem parlat d'alumnes, hem parlat de famílies, hem parlat del centre, hem parlat de l'entorn, del poble, comarca, el que sigui, hem parlat que som part de la societat, però hem de parlar de nosaltres també. Que això últimament se'ns parla, últimament. Ens ho han de creure. Han d'haver-hi canvis. Com han d'haver-hi canvis? És superimportant, i això ho entenem dintre dels moviments de renovació pedagògica, aquesta formació inicial, aquesta formació contínua. Tenim aquest dret i aquest deure de fer aquesta formació inicial i formació contínua exitosa i amb qualitat. Ha de ser també una mirada positiva i posar en valor la nostra professió. Ho deia ahir també un dels ponents que no els hi diuen quan van dormir, no els hi diuen quan tu operes alguna cosa. Podria ser que podries posar el tall de l'operació cap aquí, cap allà, oi que no ens ho diuen els metges? Doncs nosaltres també, i ens ho hem de creure perquè a vegades no. Benvingudes siguin totes les aportacions de famílies, tot el que hem dit, però nosaltres som els professionals de l'educació. Hem dit, el títol era Un document viu, i aquest document va fer una trajectòria fins a arribar inclús a un programa de televisió, el programa Mestres de TV3, va ser arrel de totes aquestes discussions i reflexions en aquest document. Arribem a l'actualitat. Per què ha servit aquest compromís del 2009 en una pandèmia? Perquè teníem aquest, ja us ho he dit abans, aquest dret de l'infant, ens n'anàvem cap a l'1 i dèiem, no s'estan vulnerant aquests drets dels infants per això, ho podíeu canviar, gruix bombolla, que havien d'anar fent les coses, però teníem aquesta potestat i aquesta manera de poder-ho parlar. Llavors, arriba ara el 2021-2022 que els mestres que estem dintre dels moviments, com que és un document viu, també anem fer bullir l'olla, i estem dins ara del simposi de renovació pedagògica, on estem parlant de com és la nostra professió i com veiem ara la renovació pedagògica, i està amb aquests 5 calaixos que veieu, i com podeu comprovar, un dels calaixos, el compromís ètic, torna a sortir perquè veiem això, que
que es necessita. Per què? Perquè també venen canvis generacionals, perquè hi ha canvis socials i degut a les crisis. Quins reptes tenim? Aquesta visió comunitària de l'escola, sempre amb mirada ètica, dèiem, no? És una revisió urgent i en profunditat de la mirada ètica cap a la nostra professió, segons la societat actual, entenent-la com entenem l'educació en el sentit ampli. Ho he dit abans, aquesta educació en sentit ampli no ho podem fer soles i sols els docents. És un compromís social, és un compromís comunitari, és un bé comú. Amb els nous currículums és una oportunitat. És una oportunitat tenir aquests nous currículums, però tornem un altre cop, necessitem aquesta formació de qualitat cap als nous currículums. I hem d'entendre que l'educació del centre escolar ja s'ha d'esdevenir un centre educatiu comunitari. Agrair, acabar i agrair, estic on time, agrair a tota aquella gent dintre dels moviments de renovació pedagògica que ens van precedir, que van fer aquesta introspecció, a tota la gent que va intervenir, torno a dir, no només docents i professorat, sinó tot aquest ecosistema, aquests equips coordinadors que quan anem heretant, ara hi ha un equip coordinador nou, aquest compromís l'hem heretat i el anem veient i canviant i que ens ajuda a tots i totes. Estem a la vostra disposició per qualsevol cosa, per qualsevol aliança, per qualsevol xarxa, perquè és això, som els mestres, dia a dia estem a dins de les escoles, que uns quants, i així ho diem, mestres friquis, volem millorar aquesta educació, però en el sentit dintre de les evidències, dintre de la seriositat i amb l'ajut de tots els estaments, i un dels estaments és on ens trobem avui, per exemple, amb la universitat, i gràcies a la Societat Catalana de Pedagogia també per apostar per això i aquestes sinergies entre uns i altres. Moltes gràcies i ens veiem. Moltes gràcies, Núria. I passam a la segona, que és en Josep Maria Ferran, que ens parlarà d'un programa de suport a les famílies. Ho passo, perquè... No, jo tinc ja... Sí. Molt bé. Ara us passarem... Miquel Oliver, només et passo una informació, el senyor Francesc Martínez, que canviarà ara per correu, un vincle des del MIT que obrirà ell, per si funciona. Si no, en principi puc enviar un altre tècnic que li doni una altra vegada un vincle per venir, perquè és el que havia fet inicialment. Però si no, ell n'obre un i el m'envia per correu. I vídeo, si ha enviat vídeo, està preparat i el podeu veure. El problema és que dels dos vídeos YouTube que us he passat, un, sí, no hi ha problema, del Francesc, que jo li he enviat un mail ara, el mos bloqueig a la universitat. O sigui, és la barrera... La universitat té un control. Envio algú de la universitat a veure si treu els firewalls o el que sigui. Però en principi plan B o C o D o ja no sé quin plan. Hi ha plan A, B, C, D. Gràcies. No la tens o no? No la tens o no? No? Tu tens la presentació? Sí, no, us vaig enviar una caràtula. Bé, el meu tema és presentar, potser em mogui una miqueta, a veure, és presentar el COPA, el programa de suport a les famílies del COPA. A veure, primer de tot, això té una trajectòria de pedagogia, que ja vaig començar l'any 76, la llibertat d'expressió al poble, una revista, perquè es poguessin expressar, l'any 1976, el 80, el servei militar vam fer d'alfabetització, perquè hi havia molts soldats que no sabien llegir i escriure, un 10% en segons quin moment de l'arribada de soldats, de reclutes. Després, doncs, vam fer sobre l'anàlisi traccional, no sé si ho coneixeu, què és la psicologia de l'anàlisi traccional, dels guions, els jocs psicològics, que molta gent juga i són perjudicials les relacions. El 2014 vaig presentar com a pedagogia relacionada amb l'anàlisi traccional dels guions, els jocs psicològics, com les persones relacionem. I aleshores, ara és el 2017, al Congrés de Sociologia, l'aspecte sociològic, com tractar el suport a les famílies, la resposta dels alumnes i tot això, dels fills i filles. Ara, en aquests moments, podem dir que estem en un plan director i estem treballant per el tema de ràdio local, Ràdio Falset, Priorat,
Després estem a nivell del moviment veïnal, federació de veïns, els conflictes, mediació, tot el treball que hi ha, festes del barri, tot això, però des d'una perspectiva d'ajudar a que funcioni el sistema per a la convivència i la mediació. Tot això, ho vaig resumint, es fa des de la investigació-acció, recerca-acció i pràctica reflexiva, de forma que s'involucra. Per exemple, jo vull ajudar a la Federació de Veïns, jo soc el secretari de comunicació de la Federació. Si vull ajudar a la ràdio per tirar endavant perquè puguin participar, per això jo dirigeixo Priorat en Priorat de Ràdio Falset. En aquest cas, a l'Ateneu de Tarragona i tot el moment d'associacions, estic de vocal a la Junta, etc. I així podríem anar parlant. De tot aquest espectre, hem de centrar-nos en el que seria un dels més importants, seria el sistema educatiu. El sistema educatiu, llavors, és el suport a les famílies. Primer de tot, en què es basa? En quin referent teòric, quin marc teòric? Hi ha dit la investigació-acció, la recerca-acció. A l'Institut Martí Franquès presentar al Consell Escolar per ser representant dels profes, per poder anar defensant aspectes per poder ajudar a les famílies. En aquest sentit, que vam ser com a referent també, no sé si ho coneixeu, la Carme Timoneda de Girona, la Universitat de Girona. La Carme Timoneda va vindre a fer formació a Tarragona, llavors estava a l'EAP i jo al meu servei a l'EAP, i va explicar el que és el PAS, la intel·ligència teòrica del PAS. Llavors el PAS és el nivell de processos, com les persones aprenem, no? PAS vol dir planificació, atenció, seqüencialització i simultaneïtat, i ella explicaven que el director d'orquestra, que és el que planifica, dins del nostre ment tenim una capacitat de dir ara vull fer això, ara faré això, ara faré l'altre. Lo d'atenció, que era la llinterna, i després lo de la seqüenciació, televisió i la ràdio. Però clar, director d'orquestra no és, podríem dir, no és el llenguatge d'avui, perquè hi ha directors, directores i tal. Llavors, fem servir, de cara als crios, ja per fer-los explicar, entendre com funcionen els seus propis processos d'aprenentatge, i també les persones grans, quan hi ha conflictes, que si un del veí de dalt fa soroll i tal i qual, com procedim a l'hora de procedir. Llavors fem servir el dit, que és el que diu, del que funciona com a procés, quins aspectes han de marxar. Llavors també fer servir la llinterna, que és l'atenció, on enfoquem la qüestió. Després estaria la seqüenciació, que és el vídeo o la ràdio, i la simultaneïtat seria la foto. Ja li us dic que la persona que heu vist aquest matí a última hora, quin vestit portava, que aprecieu, no? Veieu una foto, veureu un vídeo, que tenim nosaltres gravats aquí, o tenim veus els diríem ràdio, per entendre's, són veus que tenim interiors. Si ara vostès entren a casa vostra i volen obrir la porta del pany, veus un vídeo, no? Llavors què passa? Que això, aquesta teoria d'intel·ligència del PAS, a part del Pere Pujolàs, no sé si el coneixeu també, de Vic, que és del treball cooperatiu, doncs vaig anar dissenyant el joc cooperatiu i de processos, per tenir els processos, que es diu Coppel, perquè l'important que és tot aprenentatge que tingui un sentit cooperatiu. És a dir, no és el mateix que jo aprengui una cosa, que vingui aquí a fer una xerradeta, i ja està, que jo o faci una xerrada o escolti una xerrada i llavors jo li explico a la meva dona. És a dir, al moment que jo coopero, que vull compartir el que he après avui aquí amb vosaltres, això fa que multipliqui l'aprenentatge. Llavors, aplicant aquest sistema, jo ara us he donat uns díptics d'una Fira de l'Oli. Fira de l'Oli, nosaltres, el suport a les famílies, ho fem directament als pares i mares, és a dir, com organitzar una visita en aquest cas, una Fira de l'Oli de Baronia, com a família, una visita paisatgística del programa, buscar a internet abans alguna informació i després anar allí i se distribueix a partir dels interessos que hi ha. Llavors, per exemple, nosaltres com la interpretació de la intel·ligència del PAS és com un mòbil dins del nostre, que tenim veus, tenim vídeos i tenim fotos,
Llavors també és important treballar el que seria el fet que tothom ha d'anar amb el seu mòbil i ha de fer vídeos, fotos o gravacions del que li interessa, per després ficar-ho en comú. Llavors, tot això se fa per mig se fa cromos, és a dir, tu fas una pregunta, al darrere fiques la resposta i llavors fas un joc de cartes. És a dir, en altres paraules, utilitzar les xuletes per fer jocs didàctics, jocs de taula. Ho explico així de pressa perquè el temps és limitat. Llavors, com funciona l'Institut Martí Marquès? Primer, vaig a la tutoria, estic jubilat, vaig a la tutoria i els explico, i els faig un taller com funciona això, a nivell mental. Com podem aprendre, com podem fer estratègies i tal. A les tardes venen de biblioteca, a la biblioteca assistida del COPEL, que és, en aquest cas, són alumnes d'estudiants de batxillerat que fan estar d'empresa, fan com si fos una biblioteca, però si algun alumne vol preguntar algun tema perquè no ho entenen, com ells són de matemàtiques, són especialistes, doncs ho responen. A part jo, el que treballo és la família. La família és que per entrar a la biblioteca aquesta, primer hem d'estar allí pares i fills, o la pare, la mare, el fill i les filles, de forma que ells allí han de veure que el nen o la nena sap planificar la feina que ha de fer i que des de casa que han de fer perquè això siguin els 7 dies de la setmana. No és vindre allí, deixo el crió i me'n vaig i faig un aparcament. No, és agafar responsabilitat de que com jo puc fer el seguiment del fill o la filla en les tasques escolars. Per tant, aquí es barregen les tasques escolars, per l'altre costat com estudiar i també preparar les competències, que no és aprendre a l'acte aquell, sinó que és aprendre sempre. És a dir, quan surts de l'institut, quan vas al cine amb la família, quan vas amb els amics, en tot moment hi ha un aprenentatge. No podem dividir el que és aprenentatge a l'escola, que moltes vegades passa, el que mana a l'escola, llegir, no sé quan sortim fora, com no ens manen res, ja tenim feina. És promoure des del COPEL, en aquest programa, doncs perquè assisteixin, és a dir, perquè segueixin treballant, estudiant i aprenent, es diu aprendre sempre, i a construir la pau, com diu la UNESCO, en la ment de les persones, que construirem en el moment que ens coneguem bé com procedem, com gestionem les emocions i que aquestes emocions les puguem dirigir cap a la pau. I moltes gràcies. 49 segons, la setmana. Genial, Ferran, moltes gràcies. Anem a veure si ens van bé els vídeos. Un d'ells crec que sí. Anem a veure primer aquest. I llavors mirarem l'altre. Endavant. A veure si tenim so. Algú sap... Perdona, saps com va el tema del so? Espera, va. Veig que no és això. Aquí està a tope. Potser no en té, eh? Disculpa. Sí. Sí, de l'ordinador. Està parat. Ara, a vegades hi ha un aparat que s'ha d'obrir a baix. Ahà. A l'altre cantó, sí. Aquí. Allí en aquí. Y en eso, y bachillerato. Vale, gràcies. Us donem la benvinguda a l'Institut Barcelona Congrés. Som un institut públic de màxima complexitat. Ens trobareu a 9 barris, Barcelona. Som més de 50 professors. Ensenyem ESO i batxillerat. Fa més de 10 anys que acollim professorat en pràctiques. Durant el curs 2020-2022 vam formar un equip impulsor integrat per 4 persones. A cada estudis, la coordinadora pedagògica i 2 professors. Vam fer diverses reunions per analitzar com hem acollit el professorat al llarg d'aquests anys
I en quin punt estem? Us presentem el nostre pla d'acollida i com es veu. Volem ser un centre formador de referència i, per assolir una millora constant, emprem una eina d'autoavaluació dinàmica que ens permet reflexionar sobre la nostra situació actual, els nostres punts forts i alguns que encara podem millorar. L'eina d'autoavaluació dinàmica posa el focus en els aspectes clau de l'acompanyament constructiu capacitador i s'estructura en 8 àmbits, que són els que es mostren en la imatge. Cada àmbit té unes dimensions amb 3 nivells diferenciats. El nivell 3 és el més alt de cada àmbit i es coneix com a nivell de referència. L'acollida del professorat en pràctiques ens ha fet créixer professionalment i ha estimulat el desenvolupament de pràctiques pedagògiques innovadores. Gràcies a la pràctica reflexiva que suposa l'intercanvi d'impressions entre els mentors, els futurs docents i les diverses universitats que hi participen. La competència més important per al desenvolupament professional és la competència reflexiva. Estimulem el seu desenvolupament creant una relació de confiança amb l'estudiant de pràctiques, escoltant més que donant indicacions, fent preguntes més que oferint respostes, donant oportunitats per a l'experimentació, fent de mirall i reflexionant conjuntament. Al nostre institut, tot el claustre s'implica en les pràctiques dels futurs professors, i aquí podem observar a l'aula l'estil i enfocaments didàctics de qualsevol docent, sí o no el seu mentor, així com observar un mateix grup d'alumnes al llarg de les diferents hores lectives i en les diferents matèries. També us donem a conèixer els sites del professorat en la nostra web, la documentació i organització del centre. L'estudiant en pràctiques també pot ser un bon mirall per al professorat, afavorint el nostre desenvolupament professional. Si realitza un portafoli com a part del seu aprenentatge, podem demanar-li l'accés, perquè ens pot aportar elements importants per a la millora. La confiança ha de ser bidireccional. Vegem ara algun exemple de la feina que hem fet. En matèria de llengua i literatura, per exemple, un cop a la setmana, els alumnes havien a tema un projecte trimestral en format cooperatiu, amb la implementació de la metodologia d'aprenentatge basada en projectes. Les sessions teòriques de la matèria es feien a través de la gamificació amb el programa Gimli. Algunes pràctiques, però, es van fer de manera tradicional, construint, per exemple, llibres origamis. L'ús de les TIC per a l'adquisició d'informació no pot faltar mai en la pedagogia actual. L'alumnat ha creat pàgines web i presentacions de Google. També han emprat l'eina col·laborativa Jamboard per a l'assentament del coneixement i el seu desenvolupament. Hem estat aprofundint en el treball cooperatiu en grups, repartint, per exemple, el percentatge de responsabilitat en 25, 50, 25, on cada un dels membres del grup es fa càrrec d'una part de l'activitat, perquè la data consensuada tot el grup pugui presentar la feina encarregada. En els docents en pràctiques que provenen de diferents universitats catalanes, intercanviem informació sobre les novetats en metodologies pedagògiques i parem especial atenció a la diversitat. Un punt especialment important, perquè cal recordar que el nostre centre, l'Institut Barcelona Congrés, és un centre de màxima complexitat. Després de la fase d'observació dels àmbits i diferents rondes de coordinació del centre, cada docent en pràctiques fa la implementació a l'aula d'una unitat didàctica que ha consensuat prèviament amb el seu mentor o mentora. Els continguts tractats a la unitat didàctica sovint engloben diferents metodologies i recursos a l'aula,
un dossier adaptat a les necessitats específiques de l'alumnat, aplicació de les TIC, treball cooperatiu, autonomia de l'aprenent, competències bàsiques i transversals, reforç positiu, autoavaluació, avaluació grupal o en parelles, rúbriques, exposició oral i competència personal. Arribem al final del nostre viatge pedagògic. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta presentació i per la vostra atenció. Si ho desitgeu, podeu contactar amb nosaltres per mitjà del correu electrònic que trobareu al final dels crèdits o bé consultant la nostra web www.congrés.cat. Bon, perfecte. Ara anem a mirar a veure si hi ha sort. El que m'ha enviat ara m'ha funcionat en el mòbil. Espera. El segon enllaç. Continua en aquest explorador. Val. En principi, permetre. Ja ho tindries. Unir-te. Molt bé. Sí, ara ben sí. Sí, en principi estàs dins. Si mos va bé. No tens micro ni càmera? Clar. Mira, es connecta. Perfecte. Sí? Francesc. Espera, hauries de posar el micro. Sí, És que no entens. No no entenc, ja. Vol dir que no és habilitat. Truqueu-lo amb un mòbil i parleu amb Sí, el mòbil. No, aquests ordinadors no tenen micro. No hi ha cap càmera integrada. Aquí hi ha una... Això és d'aquests nois. Vale. Si no tenim alguna webcam, vés a buscar una, porfa. Que converteixi que... En aquell full que vos han donat hi havia el seu mòbil. Perquè ara veig que aquí... Sí. Vull telefonant i que... No, digue-li pel xat, digue-li pel xat que... Un full que duies tu, crec que duia el seu mòbil. El full que tinc jo, Crec que sí, no el tinc jo, el company, que ha anat a buscar el Miquel, digue-li pel Sí, xat. al xat digueu-li que un momentet que hi ha problemes tècnics. L'altre, més a la dreta. La bafarada. Si ell parla, el sentirem, Norbert. Que es posi a parlar. El que ha de controlar el temps. mira, sí. Ja està. Sort de l'Oriol. Sort dels ticos, Genial. A veure. Què ens sents ara? Hola, jo sento, sí. Genial. Ara sí. Perfecte, Francesc. Genial, gràcies per enviar-nos aquesta connexió i així pots fer la presentació perfectament. Et sentim. L'única cosa que et demanàvem, Francesc, és que controlis els temps, que 10 minutets i endavant. Sí, disculpa una cosa, perquè la idea, com que acabo d'aterrar una mica, no sé si és que... Bueno, nosaltres havíem preparat un vídeo i una mica la connexió aquesta en línia era més que res per si hi havia alguna pregunta o intervenció per participar. Però si no, és... El problema és que justament el vostre vídeo no sabem per què. És que ja sap que les universitats tenen uns... amb els problemes que ha passat a l'Autònoma i tal, tenen uns sistemes de bloquejos grossos i no sabem què passa, però el vostre vídeo el bloqueja, no entra.
I ell pot compartir pantalla? A lo millor tu el pot compartir. Si tu el tens, el comparteixes i el veurem. El problema és que nosaltres no el podem posar, però tu sí. Ja estic. Sí, ara mateix el connecto i el comparteixo. Genial, idò, perfecte. Llavors quedes connectat i al final de totes les presentacions farem el debat. Per tant, tu quedes en connexió i estaràs al debat. D'acord, Francesc? Endavant. Mireu, mentre ho posa, ell ens parlarà de la transformació educativa a l'escola infantil. Comparteixes pantalla. Compartir, sí. Genial. El que no sé si sentireu el so, ho provo un moment. I si no se sent, m'ho dieu. Val. No ho sentim. Bueno, sí. Ara. Val, ara sí. Si ho pot posar un poc més fort. Sí. En aquesta publicació exposem la nostra perspectiva sobre les característiques del model futur de l'etapa educativa de 0 a 6 anys, partint de les necessitats actuals dels agents implicats, administració, escola, família i comunitat, els quals formen part del context d'aquesta etapa. També presentem les maneres que considerem més evidents per acompanyar la transformació que requereix per canviar el model. Ens centrem específicament en l'etapa de 0 a 6 perquè té uns efectes positius en el desenvolupament integral de les capacitats dels infants, fet que és més rellevant encara per als infants de les famílies més pobres o vulnerables. De fet, tal com diu Tigrefis, l'atenció als infants és un dret que tenen tots ells, sigui quina sigui la seva condició social, cultural o ètnica. I aquest dret ha de quedar garantit pel correcte desenvolupament dels infants com a individus i com a membres d'una societat democràtica. Per transformar el model actual de l'etapa d'educació infantil, necessitem unes condicions que han de complir els agents implicats. Entenem que cada part del context ha de fer la seva aportació de manera que generin sinergies que s'estimulin mútuament. Pel que fa a l'administració pública, el punt de partida clau és la necessitat d'incrementar els recursos, tant econòmics com humans, per poder desplegar un veritable canvi de model en l'àmbit educatiu. Sobretot, en un primer pas, és necessari que hi hagi una diagnosi de la situació actual per tal de fer una bona proposta del nou model i que es transformi en un marc legislatiu que permeti guiar a tots els actors que formen part de l'educació. En definitiva, l'administració pública ha de construir els fonaments per a la transformació d'aquesta etapa. Actualment hi ha una mancança de diàleg entre les institucions públiques i els agents educatius. Aquests no se senten escoltats ni senten que tinguin veu en aquest procés de transformació de l'etapa 0 a 6. També cal destacar la demanda de crear una estratègia comunicativa pública que ajudi a donar valor a tota la feina que fan els professionals d'aquesta etapa, els quals creuen que estan menys creats per la societat. És necessari crear més consciència educativa real i treballar activament en favor de l'educació, tant les persones que ja formen part d'aquest àmbit com les que no. Pel que fa a l'escola, cal fer èmfasi en la diversitat de realitats i necessitats dels diferents centres educatius. En aquest sentit, s'aposta per un model flexible que permeti adaptar-se a cada realitat. Flexibilitat des de com són els espais, l'obertura, el calendari, les activitats, etc. Tal com diu l'ASCO, la innovació i l'assaig vers un model més flexible topa actualment amb les rigideses administratives del sistema d'autoritzacions i de subvencions
que obliguen a complir condicions pensades estrictament per un únic format d'escola bressol. Cal considerar que els centres educatius han de formar part del procés de canvi de model i aquests també han de voler involucrar-se. Han de gestionar conjuntament les seves demandes per poder garantir que els professionals del centre puguin rebre formacions i garantir les seves condicions laborals que els permeti treballar adequadament en aquesta etapa, amb les circulacions corresponents, amb uns espais adequats, etc. Existeix la necessitat de crear sinergies de coordinació i cooperació entre els dos cicles de la mateixa etapa per evitar futurs obstacles i possibles duplicacions dels currículums educatius. Cal fomentar la cooperació entre docents dels diferents centres educatius i que aquests espais de coordinació siguin reconeguts i valorats per l'equip docent i el centre. Tasques de coordinació i cooperació entre professionals haurien d'estar reconegudes en les jornades laborals. Les famílies són un agent molt important en l'àmbit educatiu i, per tant, és necessària la seva participació en tot el procés de transformació. Però, a més, en el nou model també s'ha de donar un paper actiu a les famílies i que aquestes puguin formar part del dia a dia de les seves filles i fills. Tal com diu Baneges i Sanahuja, les famílies sí que s'involucren en l'educació dels seus fills participant en les activitats, però de vegades als equips docents els agradaria que hi participaren més. En el nou model seria interessant crear majors complicitats entre els centres i les famílies, creant espais de reflexió i detecció de necessitats. Per tal d'aconseguir una major participació de les famílies, també es considera essencial la implementació d'altres eines que permetin conciliar la vida personal i laboral de les famílies. Pel que fa a la mobilitat, el nou model hauria d'incloure noves metodologies i recursos. En aquest sentit, és necessari que dins de l'estructura del model s'inclogui el treball en xarxa. En l'actualitat necessitem treballar de manera conjunta, generant un entorn de 360 graus que doni suport al desenvolupament de l'infant. Avui dia ja existeixen experiències d'aquest tipus. Hi ha la necessitat de conèixer quins són els agents que formen part del territori i quins recursos podem utilitzar per tal de crear un model educatiu més robust. També cal esmentar que la comunitat ha de tenir present els centres educatius i la resta d'actors perquè transmetin el valor que té l'etapa i els professionals que en formen part. Un cop identificades les premisses que s'han de donar per transformar el model en funció de cada agent implicat, a continuació identifiquem quines són les potencialitats i obstacles actualment. Crear i augmentar canals de comunicació i interpel·lacions professionals per fomentar que aquests tinguin un paper rellevant en la transformació del model. Crear polítiques que garanteixin la conciliació familiar real perquè les famílies puguin participar activament en els centres educatius. Reconèixer i afavorir la diversitat de centres educatius, de manera que això no sigui un obstacle per implementar segons quina tipologia d'estructura en la qual es basi el nou model. Reflexionar a l'entorn de la diversitat de visions entre els mateixos professionals en l'etapa educativa 06. Fer palès que la manca de recursos econòmics podria incrementar alguns aspectes del model. Posar com a centre d'atenció la manca d'ordenació i planificació educativa. Baixar les ràtios de les estances d'educació infantil. Com a conclusions, volem exposar que el grup d'aprofundiment en l'educació infantil considerem que cal transformar el model d'educació infantil en profunditat amb els equips docents i tenint sempre en compte les famílies, els recursos humans i el context de l'escola per tal d'aconseguir els canvis pedagògics que demana la societat. La proposta d'acompanyament en aquesta transformació ens fonamenta en la creació d'espais vivencials i de debat a partir de preguntes que generin l'apoderament de les educadores i els educadors des d'una mirada reflexiva, ètica i defugint receptes prefixades. Des d'aquesta perspectiva formativa, es fa necessari comptar amb persones que puguin acompanyar els equips educatius fent assessoraments en centres amb objectius a curt, mig i llarg termini. Molt bé, Francesc, moltes gràcies. Nosaltres ara continuarem i tu quedes connectat i llavors pots participar al debat. Si vos sembla, perfecte, farem el panell 10, que crec que són dues comunicacions, una presencial i una en vídeo, i llavors farem el debat.
Molt bé, doncs, gràcies. Hola. Bueno, sembla que funciona. Bona tarda. Us presento aquesta segona part que té aquestes dues experiències, aquesta primera de cultura democràtica i mediació, que és aquest vídeo que ara veureu, de la Bàrbara Ferrato, l'Alexandra Moner i el Carles Porter, de l'Universitat d'Andorra. Que jo sàpiga, ells no estaran connectats perquè no m'han dit que estiguessin disponibles, per tant, simplement serà expositiu i si teniu alguna pregunta, algun dubte. En tot cas, m'ho passeu, jo ho faria arribar i que després ho contestin o us enviem un correu o alguna cosa perquè si hi ha alguna cosa que necessiti d'aclariment. I després presentarem la segona opció, que és una iniciativa entre l'estat espanyol i Amèrica Llatina, una iniciativa molt interessant, centrada en tot el tema de la competència digital, que es diu Competència Digital Zero. Aleshores, sense més, per guanyar temps, posem aquest vídeo. Els presento una experiència educativa ubicada dins de la Universitat d'Andorra amb el títol La cultura democràtica i la mediació a l'àmbit educatiu com a eina per resoldre conflictes amb l'aspecte físic a l'adolescència. Com deia, ens ubiquem dins de la Universitat d'Andorra i concretament dins dels estudis del màster en educació. Aquest màster està composat de diferents itineraris i dins del de cultura democràtica trobem diferents mòduls. Un d'ells que tracta la mediació en l'àmbit educatiu. Amb aquest és on ubiquem aquesta experiència que els presentarem a continuació. La Universitat d'Andorra també forma part de la United Nations Academic Impact, organisme de la UNESCO, i arrel d'aquesta participació de forma transversal en els estudis de la universitat i existeix una competència transversal que treballa els objectius de desenvolupament sostenible i també la cultura democràtica. Dins d'aquest mòdul, el mòdul 3, una càrrega de 5 crèdits, l'objectiu és desenvolupar l'estudiantat les competències necessàries per poder esdevenir persones mediadores en l'àmbit educatiu. I se'ls planteja un repte, ja que dins de la metodologia de la Universitat d'Andorra es treballa un model competencial que es treballa amb un aprenentatge sense tants reptes. El repte els planteja una situació complexa, interdisciplinària, real, o el més real possible, rellevant i vinculada a l'entorn professional. Com veurem després, aquest repte vertebra és l'eix vertebral de tot el desenvolupament del món. I amb aquest repte, amb aquesta experiència en concret, els plantegem 3 casos de situacions conflictives que podem trobar en qualsevol centre educatiu i a partir d'aquests casos els plantegem una lliga de debat que en grups han de preparar les seves argumentacions tant a favor com en contra de gestionar aquestes situacions mitjançant processos de mediació. Com deia, el repte és l'inici del mòdul, el planejament del repte és l'inici del mòdul, després es va desenvolupant el treball dins d'aquest mòdul al voltant del planejament del repte, ja sigui mitjançant seminaris que els aporten els continguts, ja sigui a través del treball guiat, que són sessions, sigui individuals o grupals, de tutorització, de suport, i també a partir del treball individual de forma autònoma que fa cada estudiant. Finalment arribaran a la resolució i a la defensa del repte. En aquest cas, com deia, el repte que se'ns planteja és un debat, és la participació en un debat en format de lliga
sobre la idoneïtat de gestionar situacions conflictives en el context escolar mitjançant processos de mediació. I aquestes situacions conflictives que se'ls plantegen en aquesta experiència, un cas és sobre el conflicte de la identitat sexual, un altre sobre l'aspecte físic, que és el que presentem avui, i un altre sobre la conducta desafiant a l'autoritat. Aquesta experiència organitzem el nostre grup, el nostre estudiantat amb 6 grups, ja siguin de 3 membres o de 4, i organitzem 3 rondes en la que en cada ronda es tractarà una temàtica dels que els hem proposat i utilitzem el sistema de coavaluació perquè entre ells es vagin puntuant i poder acabar escollint els 2 millors grups que acabaran fent la ronda final. Dins de cada ronda plantegem 3 torns, és a dir, primer comença parlant un grup durant 3 minuts amb la seva exposició inicial, després parla l'altre, després torna a tenir 2 minuts per poder rebatre o respondre a les interpel·lacions que hem fet i finalment 2 minuts més de conclusió. Com deies, 2 millors grups acabaran a la ronda final amb un cas que no coneixen abans i que per tant s'hauran de preparar amb temps limitat i que en aquest cas tractava aspectes relacionats amb la conducta, l'aparença externa i la identitat. El plantejament del repte el fem amb una sessió de treball guiat amb el que aprofitem per plantejar primer uns desencadenants, que en aquest cas, veiem la captura, són 2 vídeos sobre una lliga de debat que els ajuda a situar-se, a ubicar-se dins d'aquest repte i també utilitzem unes preguntes de reflexió que ens serveixen en una sessió grupal per obrir una mica un intercanvi, un diàleg, un debat entre ells sobre aspectes bàsics de la temàtica que tracta aquest repte. En aquest cas, com podem veure, per exemple, què entenem per clima organitzacional, quines estratègies comunicatives són les més eficients, per què el diàleg es considera essencial, per què és important escoltar-se, per què l'acord és un mecanisme clau. A partir d'aquest plantejament inicial del repte i del treball dels estudiants, cap al final, a la resolució, esperem observar algunes evidències d'aprenentatge, com per exemple que han cercat i han seleccionat accions vinculades a la millora de la gestió de conflictes en un entorn escolar, que han elaborat un llistat de respostes per millorar la gestió de conflictes, que han concretat, dissenyat i desenvolupat propostes de millora d'acord amb les necessitats de cada un dels conflictes que han analitzat, que han utilitzat objectius o que han recollit objectius, indicadors i activitats en la seva proposta de millora i també que han contemplat valors que van en la línia de la cultura del diàleg, el respecte, l'empatia, etc. Amb aquest procés de coavaluació els hi marquem una sèrie d'ítems que els serveixi de referència per com avaluar més o menys de forma igual a tots els grups i els hi marquem alguns aspectes com per exemple l'exposició, si ha sigut clara, convincent, alineada amb la situació que s'ha presentat, també la qualitat del discurs, solidesa, estructura, originalitat, fonamentació, etc. La flexibilitat, és a dir, la capacitat d'adaptar-se a rebatre posicionaments contraris al propi, el domini del tema i el convenciment de la pròpia posició, la seguretat que aporten, i aspectes formals, la fluidesa, naturalitat, vocabulari, etc. Això forma part de la coavaluació. En concret, el cas que nosaltres els hem plantejat, aquest repte, els presentem un cas explicat en un document amb el que se'ls explica una història que els ajuda a situar-se i els dona els suficients elements com per poder donar joc al cas. En aquest cas els plantegem el cas d'una nena, l'Aisha, una nena que arriba al país amb 7 anys, ella ve d'un país de l'Europa de l'Est, sense parlar cap llengua vehicular pròpia del país quan arriben, té una bona adaptació lingüística i a l'inici uns bons resultats acadèmics, és tímida, és vergonyosa, reservada i físicament el seu pes està per sobre de la corba normal. Llavors ella a primària, els nens i les nenes que caen amb ella, el seu aspecte físic, té sobretot problemes amb les sessions o les hores d'educació física, sobretot amb l'activitat de la piscina, no li agrada, no vol fer-ne, posa excuses, un dia s'ha oblidat del banyador, etc. Llavors, això és a primària. Quan passa a secundària, la situació continua i s'agreuja encara una mica més. Situacions de comentaris, riures, burles,
la situació de la piscina es repeteix una altra vegada, ella no es depila i a més a més té una conducta alimentària poc saludable, són elements que contribueixen, que faciliten aquestes situacions desagradables. De vegades també menja compulsivament per calmar la seva angoixa o la seva por. I finalment, en el cas, als estudiants els plantegem un últim punt amb el que els situem dins de l'entorn familiar i els exposem que els seus pares treballen els dos i no arriben a casa fins a tard. I, per tant, ella també s'ha de fer càrrec de la cura dels seus germans petits i que els pares no estan assabentats d'aquesta situació. Per tant, en aquest cas, els hi donem com a matèria primera perquè ells acabin desenvolupant tota la resolució d'aquest conflicte. Passant als resultats, podem dir que s'observa i hem vist que l'aprenentatge realment en aquest mòdul ha sigut significatiu, contextualitzat i interdisciplinari. És a dir, és el que els ha exigit als estudiants aquest repte que els hem plantejat per poder arribar a elaborar les seves argumentacions tant a favor com en contra. Mitjançant el treball guiat, que és realment molt important en aquesta metodologia, s'aconsegueix que els estudiants integrin els continguts treballats en els diferents seminaris dins del procés de resolució del repte. Això requerint alguna orientació o reorientació i fent un seguiment en aquestes sessions de treball. La defensa del repte ha implicat que l'estudiant conegui, tant a nivell teòric com a pràctic, el significat i la rellevància de la mediació, l'atenció a la diversitat i la inclusió. I el repte ha també interpel·lat i motivat a l'estudiantat, és a dir, des d'un principi que els hi van plantejar aquest repte, la dinàmica i tot el tema de la vida de debat, es van sentir molt motivats per treballar-hi i com afrontarien, com donarien resposta. I a la vegada també han pogut constatar que són capaços d'aprendre i mobilitzar els coneixements, habilitats i valors per respondre a reptes en la seva futura pràctica docent. Pel que fa a les conclusions, bé, dir que els elements propis del model de la Universitat d'Andorra, com per exemple l'aprenentatge des de l'acció, l'aprenentatge des de la pràctica reflexiva, l'aprenentatge progressiu i tutoritzat, esdevenen fonamentals en l'ensenyament i aprenentatge. Aquest mòdul ho hem vist, com tots aquests elements han ajudat moltíssim. I com apuntava abans, les sessions de treball guiat, tant individuals com agrupals, són una peça clau perquè d'aquesta forma podem assegurar el bon desenvolupament de la resolució del repte. Aquest procés de resolució requereix una part d'autonomia de l'estudiant, però que a la vegada, des de qui tutoritza, necessita conèixer, acompanyar, supervisar, guiar, orientar, si és necessari, l'estudiant adaptat a les seves necessitats per poder treure el màxim de profit amb tot aquest procés d'elaboració de coneixement. Doncs bé, aquesta és l'experiència que avui us volíem compartir. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé. Doncs si voleu, com que tot això després quedarà penjat a la web, teniu les adreces de correu dels 3 participants, inclús de la institució. O sigui que en principi no crec que tingueu problema. I després, a continuació, tenim un petit vídeo representatiu de l'experiència que ve a continuació, que ens explicarà la Jordina Barceló, que tenim aquí. Molt bé. Sí, ja poses tu i ja continues. Tot teu. Merci. Jo us poso el vídeo de Jordina Barceló, vinc de Competència Digital Zero, que és una ONG, i ara us expliquem una mica què fem. La misión de Competencia Digital Zero es integrar a docentes de IBM. Una comunidad de práctica solidaria. Para reducir la brecha en el uso de tecnologías digitales. En los espacios educativos. Competencia Digital Zero es formación personalizada. Formación en comunidad. aprendizaje sin fronteras. Està en castellà perquè vam començar per Hispanoamèrica. Ara us explico una mica de què va això.
El tema que proposem és creixent junts de lo analògic a lo digital. Aleshores això comença com un acudit de l'Eugenio, quasi, no? D'allò de... El saben aquell que es troben 4 tios, no? I a les xarxes socials, perquè ja estem al segle XXI, hi ha un mexicà, hi ha un peruà, hi ha un espanyol i hi ha un xilè. Es troben a LinkedIn i tots són docents, cadascú amb una especialitat, comencen a compartir preocupacions que tenen com a docents, amb el que es troben, i comencen a donar-se compte que tots els països, això és el 2019, encara no havia vingut tot el rotllo del Covid ni res d'això, comencen a compartir preocupacions, comencen a compartir ostres, com ho esteu fent, el teu país com ho feu, hòstia, aquí ho estem fent així, allà ho estem fent allà. I aquest grup comença a créixer, i es fa una comunitat educativa. Una comunitat educativa, doncs, diversa, amb gent de tot arreu, amb professors de tot tipus, amb plural, unitària, compromís, hi ha molt compromís per part de tothom, i comencen a mirar aviam com es poden ajudar els uns als altres, quins problemes estan tenint, quines metodologies estan fent servir, i com que venen de diferents països i venen de diferent formació, el grup comença a créixer i ara estem a més de 12 països, són més de 100 profes i tot es va organitzar entorn unes missions, que és el que parla el vídeo. Es van fer unes missions, la primera missió va ser aquesta posada en comú dels conflictes que estava tenint cadascú al seu país. Pots posar la web, perquè igual... Ah, bueno, la web, no? Sí. O aquí no ho veurem. Ah, bueno. No s'ho busques. Aquests temes. ¿Para qué la salida de emergencia 10.000 metros de altura? Ilusión de seguridad. A la porta i a algun lloc més de l'edifici he posat aquest QR. Aquest QR, si el llegiu, això, Núria, us pot interessar molt a vosaltres, bueno, a tothom, no? Però us estirem la mà, us tendim la mà, com es digui en català, no? Aquí és la comunitat, és la web que us portarà el QR aquest, i aquí es va organitzar la feina en missions. La primera missió va ser una mica de recollida d'informació. La segona missió es va estructurar amb la gent que en sabia una mica més i la gent que era novell. Llavors es van fer astronautes i cadets. Què va passar? Que els astronautes anaven mentoritzant la feina dels cadets i els hi anaven donant eines. Llavors, si aneu al QR i arribeu a la web, ara estem a la missió 3. A la missió 1 es va fer una recollida d'informació, de problemàtiques. A la missió 2 es va organitzar tot això i es van buscar els materials, es van fer manuals dels materials, que és el banc de recursos aquest que hi ha aquí, que hi ha un banc de recursos brutal, i aquí trobareu manuals de tot, del Prezi, del Google, de YouTube, de tot. Trobareu un banc de recursos espectacular per adaptar els vostres materials i poder-los portar a l'aula. En aquesta segona fase va passar, hi ha experiències molt maques, hi ha gent que no en tenia ni idea de res, que es va deixar mentoritzar i que han acabat sent astronautes i són autèntics fletxes amb tics. En saben un munt i ja tenen cadets al seu costat, amb els que els estan fent mentoria i amb els que els estan ajudant. Aleshores, ara estem a la missió 3, que aquí dalt podeu veure, aquí
i que posa participa hora máximo 5 minutos. Això és una enquesta perquè ara tornem a estar en un moment d'escolta. Estem en un moment d'escolta, de recollir experiències docents i de veure què fa falta, què els hi fa falta als mestres. Però també poden entrar els alumnes. També poden entrar els alumnes i posar-se al dia amb aplicacions i sistemes que els hi poden anar bé amb ells també a l'hora d'això, de fer classe, de presentar feines i de fer això. Llavors nosaltres som una ONG sense ànim de lucre, no tenim cap tipus de suport governamental i som un grup de docents en lluita, lluitant contra la bretxa digital i apropant les tecnologies a tothom. En aquest grup hi ha gent de tot tipus, ja des de desenvolupadors Moodle, a mestres de primària, mestres de secundària, autèntics fletxes amb la matèria. De fet, el Herberto Prieto, que és el mexicà aquest que us explicava a l'inici de la història, ha estat guardonat aquest any com a millor mestre investigador amb uns premis que es diuen, espera que ara us ho diré, eTech Awards. Ha estat nomenat com un dels millors docents en tecnologies. I és un grup molt divers, és molt proper, hi ha molt intercanvi d'informació, hi ha molt intercanvi de materials i pot resultar molt interessant per tothom, vull dir, tant per gent que està estudiant com per gent que ja està fent classes, com per presentar treballs a la uni, com per lo que vulgueu. Aleshores, estem oberts a escoltar. Ara mateix estem en un procés d'escoltar i el nostre lema és els docents empoderats són la clau per transformar l'educació. Llavors, jo us animo a que us empodereu, a que ens dongueu informacions, ens faciliteu la feina, participeu a la missió 3 i vosaltres veureu el grau d'implicació, disponibilitat i ganes que teniu. I bàsicament és això. Estem en constant creixement, ja som bastanta gent i no us puc dir res més. Escoltau-se, que és el que he vingut, bàsicament. Dirigeix, jo posaré en francès. Ara sí. Ara és moment, tenim 10 minuts i quart ja, a les 5 s'ha d'estar a l'altra sala, o sigui, si voleu estirar i fer-ho més curt, tenim el temps que vulgueu. En principi tenim els 10 minuts fins a 2 quarts, que és quan teòricament s'acaba el panell. Aleshores, de tot el que s'ha presentat i tenim presència física o telemàtica, podem ara establir una mica de debat o de preguntes amb les persones que han presentat experiències i a disposar. O sigui que no us talleu i aprofiteu, que estem poca gent en família, preguntem, compartim, o vosaltres entre vosaltres compartiu, si voleu, amplieu alguna cosa. D'aquesta darrera... Podem? Sí. D'aquesta darrera experiència que explicaves de la vostra ONG, treballeu amb tot tipus de programari lliure, de pagament, hi ha alguna iniciativa cap en un aspecte, cap en un altre? No, a nosaltres no ens finança ningú, per tant som lliures i ens adaptem a lo que els companys demanen, a lo que els alumnes demaneu. Jo us recomano molt seriosament que mireu el banc de recursos perquè de debò que és molt ric i us agrairia molt que també participéssiu a la missió 3, encara que sigui només contestant a l'enquesta, perquè ens donareu moltes pistes per poder seguir treballant, perquè entre tots és més fàcil fer el camí, no?
els errors que potser nosaltres hem comès, doncs no cal que els vagi cometent la gent que va darrere, no? I la veritat és que jo t'animo que hi entris i ho consultis i ho vegis. Sí, perfecte. No era tant perquè vosaltres incitéssiu per dir en un o un altre, que això ja m'ho imagino, sinó era per si treballàveu també amb el de pagament, perquè clar, amb la bretxa digital també hi ha temes dins d'això que és, no?, segons quins tipus de programaris o segons quins tipus d'equipament fem anar. Era en aquest sentit que em referia, que també és una manera d'atacar la bretxa segons quina tendència es treballa. És més, de fet hi ha hagut companys d'Hispanoamèrica, d'Argentina, de Xile i tal, perquè amb el període de confinament vam compartir moltes experiències i hi havia molts moments de crisi, en el moment que ens van confinar i tot això, no? I recordo que hi havia una professora, que em sembla que, ara no em vull equivocar, em sembla que era d'Argentina, que vivia en una zona molt inhòspita, no? I deia, ostres, a nosaltres és que ens fan talls de llum i no tinc internet i molts alumnes no en tenen perquè viuen amb la pobresa. La tia feia classe per correspondència. Per correspondència els enviava per missatger el temari als alumnes i els alumnes li contestaven. Hi havia un altre que s'havia muntat un sistema de ràdio i estava donant classes per ràdio. Llavors, és una cosa que és molt rica perquè estem en un moment molt incert, no sabem què pot passar. Aleshores, al compartir, realment estem lluitant contra la bretxa, perquè estem mirant la manera de com arribar als alumnes, com arribar a tot arreu, no? I en allà, ja et dic, és una comunitat molt activa, la gent és superpropera. Si tens dubtes amb algun programa, a part del manual, que no ho acabis de veure clar o el que sigui, els companys estan super a mà, vull dir, a banda de la diferència horària, i jo us animaria molt a participar-hi perquè realment de catalans som 3. 3. Hi ha un noi que em sembla que està a Valladolid, hi ha la Mar Cano, que demà estarà aquí amb mi també, però amb una altra taula, estarem amb 2 taules separades, que és una fletxa, i jo, vull dir, no hi ha ningú més. Llavors estaria molt bé perquè quan tu parles amb aquesta gent d'Hispanoamèrica, hòstia, pensen, Catalunya, oh, vosotros estáis muy adelantados. Diuen, hòstia, sí, perquè només som 3. Algú més, el Josep Ramon. El Josep Martí, també hi ets? No et tenia fitxat, a tu. Vull dir que som molt poquets de catalans. Ara ja sou 4. Ja som 4, perdona'm, que tu... 5. Bueno, a tu no et comptava perquè no et volia... No tinc cap problema, no pensava dir que... Però vull dir que som 4 gats de Catalunya. Sí, però és veritat que un dels actius més interessants que té la iniciativa és aquesta heterogeneïtat, o sigui que això fa que no casis amb ningú, perquè és veritat que potser tu treballes en una escola que és, per filosofia, dius, no, és que nosaltres és tot el programari lliure i no toquem res. Doncs molt bé, és molt respectable, però és que hi ha una escola que potser està a Colòmbia i a Colòmbia tenen un pla de portàtils de Microsoft, per dir, o d'Apple, i dius, clar, però nosaltres això no ho fem servir. I la riquesa és una mica aquesta, perquè jo que sé de Moodle, t'explico a tu que vols muntar un campus virtual a la selva perquè si no els nens no poden viatjar i han posat via satèl·lit connexió, no sé què saps. Vull dir que per mi això és un dels principals actius de la iniciativa. I de debò que us trobareu gent espectacular, que en sap un munt i que estan allà, vull dir, que et faciliten molt la vida, que comparteixen molt de tu a tu i que les cagades també són compartides, mira. Sí, no. Hi ha molta disponibilitat de tothom, vull dir que en la medida... O sigui, l'únic inconvenient és l'horari, perquè potser segons quina hora ells estan dormint o al revés, no? Però en general és veritat que és un actiu, és una... I ara estem molt moguts, ara estem a la 3a edició fent escolta activa i participant en tots els debats i conferències i tot que ens deixen, doncs engrescant a més gent, perquè com més siguem, més riurem, no diuen? I com a acudits se'm dona molt malament, però jo crec que ho he explicat molt bé, oi, Juanmi? Molt bé.
dir alguna cosa a vosaltres? No, que ja li dic que després parlem. El fet de crear aquestes xarxes. No, la gràcia d'aquests saraos és que possibiliten aquestes coses, horitzontalitat. Jo que volia comentar, la pregunta que has fet, és que quin tipus de programari fem servir el que es demana. És sota demanda. Si el teu cadet diu tinc un problema amb això, amb Office, doncs si tu saps, li expliques. Però tu només contestes la pregunta. Sí, l'experiència aquesta que comentava la Jordina, de la fase 2, d'explicar coses a algú que les demanava, es va obrir com un període de què necessites i la gent va fer demandes. La gent demanava coses. Pues, yo quiero saber una hoja de cálculo cómo se utiliza, ¿no? Pues això va quedar un llistat de necessitats i aquestes necessitats es van repartir entre els astronautes i els astronautes, jo sé d'Excel, doncs tu aleshores monitoritzes aquella persona que necessita aprendre Excel o Moodle o Prezi. I anem creixent molt ràpid, perquè llavors, clar, tu estàs agraït perquè t'has salvat d'anar a un curs de no sé quantes hores, que potser t'has hagut de xupar un munt de temari que no t'interessa i fins al capítol 14 no et resolen el problema. I en canvi allà, doncs al moment 3 ja tens el problema resolt. Llavors d'alguna manera tu també ho vols retornar als teus companys, llavors es tracta d'això i és el cas aquest que comentava d'una noia que és que no tenia ni idea de res i la van mentoritzar i ara és una astronauta de nassos. Vull dir que si mireu l'organigrama em sembla que ja està a la segona línia dels astronautes de dalt de tot, no? I estan amb totes les assignatures, vull dir, si tu ets professora de matemàtiques estic segura que allà trobaràs un professor o una professora de matemàtiques, encara que sigui d'Equador, que et dirà, ostres, mira, jo lo he hecho así. És que és aprenentatge entre iguals. O sigui, això que diu dels cursos, els cursos que fa el departament, a vegades són 20 hores, 30 hores, 60 hores. He fet cursos de 60 hores. ¿Dónde vas con 60 horas, no? Y aquí vas a yo necesito y això és el que et resol. I en 3 hores te l'han ventilat, no? Per tant, és una mica una altra manera d'aprendre, d'aprendre entre iguals, de manera àgil i ràpida, a la carta. Molt bé. Francesc, la teva companya no sé si és na Maria Jesús, na Elisabet, na Reina o na Tília, no ho sé. No sé quina de les 4 ets, perquè éreu tots. Ara ho veig, sí, na Maria. Na Maria, perfecte. Maria, beníssim, encantat. Bueno, teniu alguna cosa? Voleu comentar alguna cosa? Tampoc hi ha cap pregunta aquí. Bueno, si trobeu i de tancar en punt. En punt. Gràcies a totes i a tots i enhorabona per les presentacions. A vosaltres. Gràcies.